És molt més que un espai de formació, s'ha convertit en un espai de marcar caràcter social i cultural. Molt bona vesprada. Anem a parlar dels 40 anys de la Universitat Popular de Gandia. Si és que agraeixo la companyia tant en ràdio Gandia ser com també saludar els que estan acompanyant-nos a través de Telesafor. Anem a fer un recorregut amb testimonis per diferents fronts, perquè són moltes persones eh, que han estat les protagonistes en aquests 40 anys. Però anem a començar amb la regidora d'Educació de Gandia, Esther Sapena. Esther, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, gràcies per ajudar-nos a arrencar aquest especial 40 anys de la Universitat Popular de Gandia. Que la veritat és que tots els governs locals que han passat per l'Ajuntament de Gandia han tingut molt clar, no?, Eh, ese suport i el que suposa la Universitat Popular de Gandia i això és important Molt important perquè al final s'ha convertit en una institució més de la ciutat, pense que la UPG forma part dels gandians i gandianes eh, sempre ha cobert una demanda tant cultural com social, perquè al final no hem d'oblidar el que bé has dit, que s'ha convertit en un espai de socialització, de cohesió social, a més d'aprenentatge i de cultura. Moltes coses han passat en la UBG, sí. moltes coses s'han gestat en la UBG i com a tal pense que és una entitat volguda per la ciutadania i que per suposat lluitarem per a que estigui 40 anys més. Ah, eh, perquè aquest caràcter de social, no? ha ja que destacar el que molta gent va ser sí, aprendre coses noves, no? aprofitar aquest eh, ese temps de, que té d'oci, de, de temps lliure, però allò de conèixer gent, socialitzar, això és un pilar fonamental de la Universitat Popular de Gandia. Sí, jo crec que en un primer moment talvolta no va néixer en aquesta eh, sí. intenció, però s'ha convertit en això, s'ha convertit en un punt d'encontre, en un punt de, de cultura col·lectiva no? i de cultura social, i crec que això és on erradica la màgia de, de la pròpia UBG, i que per això tots els governs que han passat ho han tingut clar, han, han continuat apostant per l'UBG, sí. i com no podia ser menys, doncs jo super contenta de gestionar ara la UPG en companyia de, tant de Carol com de Boro, que són ara mateix la directora i el coordinador, el coordinador. que són els que al final doncs, implementen tot allò, que ens sentem, xerrem, sí. parlem, debatim i, i la veritat que molt contenta de tindre aquesta oportunitat ah. i continuar fent que la UPG creixi i en aquests quatre anys que tinc al front que estic al front d'aquesta entitat tan meravellosa, doncs, donar la resposta a lo que la ciutadania va requerint. Mm. Això pot dir, Esther, eh, que, que això és un treball en, en cadena, no? L'Ajuntament escolta a tot l'equip eh, de direcció i de, de, de l'equip docent de la Universitat Popular de Gandia, i aquest equip escolta la ciutadania, que moltes iniciatives venen del propi veí veïna. Sí, al final els usuaris també són els que tenen la veu i els que han fet que anarà modulant-se no, este servei eh, en funció del moment també històric que està vivint la ciutat i de les necessitats que han anat canviant. Crec que el, el, el seu encant i el seu poder es radica sobretot en això, en haver sabut adaptar-se mm. i en tindre, tu dius que hi ha una, sí, hi ha una coordinació, però des de l'Ajuntament també directament tenim, és un espai que dona l'oportunitat de poder parlar directament amb els usuaris, saber què coses opinen, què coses necessiten i per tant com és tan fluid eh, al final les decisions que se prenen són molt arrelades a el que realment se necessita i, sí. i ahí crec que està l'encert Mm. bueno, i això està, està viu, no? La, la Universitat Popular de Gandia està viva, no? Continua viva eh, perquè són els eh, canvis, eh, novetats eh, que s'introdueixen en l'oferta i, clar, es podria fer més Pero claro, el Espai és es el que està més adaptat, és es important esa cosa. Bueno, cuestión. ahí este en ellos tem sí. eh, cree que desde el primer año, no, vamos, es el primer año de la nueva legislatura y lo primer que vamos a va a enficar sobre la taula va ser la necessitat de més espais, la necessitat de poder ampliar tant la qualitat com la quantitat dels cursos oferits y sobretot una demanda molt eh, latente de, de lo que es el alumnado, que es el poder continuar el que sí. no se quede en un quadrimestre i després tindre que anar a un sorteig en el que sempre se queda gent fora i, molta I gent ahí, estem, ahí estem jo, ara mateix en l'ampliació que farem eh, en el que actualment és l'escoleta del, del Raval, que ja sabeu sí. que malauradament no hi havia una demanda suficient com per a mantindre-la i vam considerar que una idea molt bona era poder fer una subseu de l'UBG que donarà justament resposta a este problema, el mm. fet de continuar vetllant, perquè per un costat hi hagueren cursos d'iniciació sí. contínuament i la gent poguera accedir a, als cursos de l'OPG, però que al mateix temps tinguera el dret de poder quedar-se si volia. Sí. Entonces anem, anem a poder diversificar així els cursos i crec que això va ser una notícia que va canviar eh, a nivell estructural i a nivell organitzatiu la mm. adaptant-lo com sempre a lo que realment demanda la societat. Clar, és existència de llistes d'espera, de, no? entre cometes, en algunes matèries molt pronunciades a llista d'espera, per una banda és una llàstima, però per altra eh, vol dir que, que és un encert. Sí, a veure, eh, eh, hi han, hem de veure que, que és una educació no formal, per lo tant, hi ha certs cursos que sí que tenen un inici i un fi, però hi ha altres cursos que són per a tota la vida, cursos com el de pintura, sí. el de restauració, el de fotografia. El que li agrada la pintura podria estar tota la vida fent pintura. Sí. O... Anem a tenir algun testimoni d'alumnes de, de es que, que estan de... Clar, d'alumnes de sempre, i el que volem és garantir que és la gent que vulgui continuar en l'OPG pugui fer-ho i tinga l'espai i que l'Ajuntament pugui garantir aquesta necessària formació permanent que al final també és lo que se tracta. Així és. El que està passant esta setmana, Esther, és, és fantàstic. Espectacular. Eh, sales d'exposicions a l'aire lliure, eh, aquest espai de la plaça Loreto, que el tenim així, al costat. Són, són veïns de la Universitat Popular de Gandia, en Ràdio Gandia Ser. Et eh, dona gust veure tot este la veritat que jo veient la transcendència que està tenint tot el que ha muntat eh, excepcionalment per a una setmana me plantege el fet de, de poder aquestes exposicions a l'aire lliure que gaudís tota la ciutadania traslladar-se tr les a altres barris de la ciutat uh -huh. i que el que se crea en la UBG realment tingui una repercussió social i que tot el món pugui gaudir d'aquest art no? que al sí. final se crea i no sé, eh, jo penso que és una proposta bona el, el poder continuar-ho i el poder donar visibilitat a tota aquesta tasca no sols per ser els 40 anys, o sigui, sinó de forma continuada. De jo crec que anem a plantejar-nos-ho perquè em pense que és una proposta molt xula que, que este tipus d'exposicions i que tot el que se cre puga tindre un, un revertiment en hmm. el que és la societat gandiana i que tot el món puga gaudir. Jo crec que més de quatre estaran contents Espere que sí. Espero que sí. <laughs> eh, per últim, eh, generacions, eh, quant edats, perfil de l'alumnat, variadíssim. Molt variat, però perquè també la demanda ha anat eh, fent que s'ajustaren els cursos perquè és cert que en cert moment va par pare parecia que fora més per a gent gran sí. però cursos com cal·ligrafia o com, no sé, les eixides al patrimoni o a la natura els tallers que tenen un altre format que a la gent jove que està estudiant se'ls adapta més sí. perquè no tenen tant de temps lliure per a poder fer aquestes coses crec que ha sigut un encert per a poder fer una UBG realment transgeneracional a més de transversal que ja ho era uh -huh. Moltes gràcies, esta semana, com a regidora d'Educació, per, per tallar, obrir este especial eh, dedicat al 40 aniversari de la Universitat Popular de Gandia i seguirem parlant tot l'any de la Universitat Popular de Riga. Segur que bueno, sí. Que la celebració que no s'ha acabat, demà continua. Encara, i convidar ja a tota la ciutadania <laughs> que si no s'ha costat, s'ha so perquè la veritat és es que està seguint un espai d'encontre meravellós. Es. Així és. Moltes gràcies, Ester. A vosaltres. Gràcies. Bueno, parem de director, Sara, director de la Universitat Popular de Gandia. Tu va començar amb Toni Durà com a director des de 1983 al 87, li va seguir del 87 al 89 en esa direcció, Josep Miquel Moya, eh, també nomenada Charo Nicolau del 90 al 94, li va seguir Eudal González fins al 1999 i després Lluís Romero fins al 2022. Pararem amb l'actual directora, Carol Fuster, però escoltem ara, de tots aquests directors, el que més anys va estar és Lluís Romero. Sí, estem parlant de l'any 84, on tot estava per fer i tot era possible, no? que, diu, que diu el poeta. I bueno, amb el suport de Eva Frau, que en aquell moment pues, també era nova, i, eh, i recordàvem, no fa molt, que no sé si Toni tenia 28 anys i jo 25, i ara ens pareix que els polítics són joves, pues eh, imagina tu, en aquell moment, en, en, encara sense, sense arribar als 30 anys, ni Pepa Frau arribava als 30 anys tampoc, eh, pues vam conseguir bastir tot un projecte que encara avui en dia està en marxa. Després vaig tindre la sort de, de ser director des de l'any 99 fins al 2022, en què ja em vaig dedicar a la vida contemplativa de jubilat i, i bueno, han sigut pues, 20 anys intensos com a director. S'ha obert el Teatre Serrano, s'ha obert la Casa de la Marquesa, s'ha obert la biblioteca, etc etc. No? I clar, tot això fa que el camp de la Universitat Popular es redueix. Però no només això, sinó que també han nascut projectes pues, com la Nau Gran, com la nau, com la, la Universitat Sènior, de la Universitat Politècnica, però és que també és centres de convivència de majors, és que també el Consell dels Joves que fan activitats i fan cursos i tal, etc etc. No? És a dir, eh, avui en dia l'oferta és moltíssima. Si la Universitat Popular encara continua és perquè té els peus ben, ben a terra, i té un valor afegit, no? que és la relació directa entre l'alumnat, el professorat i la gent que eh, gestiona aquest eh, espai. No? de Universitat Popular de, de Gandia, insistim, el que li queda, vista la, la demanda. I sempre hi ha cursos no? eh, que són dels més demanats. Eh, vaig a, permís d'altres, no? que són molts, però, per exemple, dibuix i pintura, i fotografia. Segur que molts dels que s'escolten es han passat per algun d'aquests cursos, tallers, i tenim amb nosaltres, ella és la professora de dibuix i pintura, Lorena Gorrita. Lorena, què tal? Hola, muy bien, encanta. I el professor de fotografia, Pere Huerta. Pere, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, dels cursos més demanats, no dic ninguna mentira, no? Perquè ahí, vamos, eh, la llista d'espera és llarga, llarga, llarga. És assina, esteu ja acostumats sí, sí. a ser dels protagonistes en sí, la Universitat sí. Popular. És de veres, és de veres. S'omplin sí. molts. Ja. bueno, en aquest cas, Pere Huerta, per exemple, comencem per els aparadors, perquè així hi ha dos escenaris, que són els balcons, que afecta a Lorena, i els aparadors comercials, que li afecta a Pere Huerta. Fotografia, amb la col·laboració del Centre Històric Comercial Gandia, els aparadors comercials ples de fotografies. Aquesta aplicació del teixit comercial dona gust, Sí, Pere. la, la veritat eh, ha sigut una, una col·laboració interessantíssima i hem convertit una mica el centre històric en, en, un centre, en una sala d'exposició oberta sí. i amb l'ajuda d'una quarantena d'alumnes de, les dues, eh, sale, de les dues aules de fotografia que oferta l'OPG I, I, la veritat és que és una experiència ben bonica perquè s'ha fet eh, és una oportunitat d'exposar mm. eh, la gent pot caminar pel carrer igual que en Lorena que veu les pancartes també veuen una fotografia de mil estils i, i amb molta qualitat la veritat, eh, va, ha quedat molt bé ah, i els balcons que són protagonistes també exposició sala d'exposició sala de lliure en aquests eh, dissenys, no? Esos dibuixos, pintures Eh, ¿comentas esos eh, seslones que pingen desde balcón se de y y es un placer en los estudios de Radio que Ser eh, ¿comentas Lorena cómo ha ese convoy? Pues va a ser eh, a ver fue después de en Navidades ya nos planteamos que teníamos que hacer un proyecto grande sí. y se nos ocurrió la idea esa de hacer el arte al balcón y la verdad es que ha sido mucha faena, porque parece que no, pero desde Navidades que empezamos hasta ahora que sí. hemos acabado, los he tenido un poco ahí acribillados a, a todos los alumnos y todo ahí haciendo la faena. Eh, mucha faena y sobre todo el, el decir a la gente que se puede animar a hacer eso también, porque he ah. tenido mucho principiante, sí. que era la primera vez que cogía un <laughs> pincel y lo han hecho han hecho esas obras que veis ahí hay sí. muchos de, de iniciación Ajá. o sea que se han lanzado y han ido por todas sin ningún o sea, tipo de nada nada de problemas exacto y, y encima luego en, en lo que es en, en Pascua que teníamos vacaciones les he obligado a ir para poder terminarlas porque son tan grandes que no las podíamos acabar y la verdad es que al final ha salido todo redondo y ha salido muy bien porque solamente de verse ellos los las telas ahí colgadas y el paseillo que hacen todos con en el recorrido, claro. pues han estado súper orgullosos. Uh -huh. eh, hablamos de, de dibujo, pintor. ahora que dices muchos o se ha sido la iniciación, ¿no? Eh, el mate es que en fotografía tenían eh, ni diversos niveles, es decir, eh, que tenía una progresión, pero que quizá no quiero decir, ay, yo no vas es que no tienes ni idea. No, vas des del bé i zero, tant en dibuix, pintura com en fotografia. La veritat és que se pot començar des de zero sense coneixements de càmera, la, la fotografia 1 que ho fa el monitor Òscar Camarena va sobre els inicis i el coneixement de la càmera i les coses més tècniques. Sí. Després passem a la màgica classe que és una miqueta més complicada perquè ja parlem de composició, llenguatge visual, projectes personals, etc. Les, les dues se, se complementen en certa manera, mm. però pots vindre sense coneixements tenim la sort de que n'hi ha un aire fresquíssim i una manera de compartir moments en la gent i en els alumnes que de seguida estàs en una família i és molt bonic. I, i per això, el, el, si entres en l'engranatge, acabes fent coses sense la limitació de jo no sé, no he fet mai, i jo suposo que la sí. pintura serà exactament igual mm, Això és, no s'ha de buscar a un gran pintor del segle XXI no? eh, per aquest caràcter social que també estem destacant des del minut zero en aquest programa eh, també vine a dibuix i pintura i, tu mateixa pots anar sorprenent no? Sí, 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 a més és eh, es comencen des de l'inici en el japis, la goma sí. i res més i a partir d'ahir ja es llancen, o sigui sea que... Mm -hmm. Està molt bé, la veritat és que sí. Eh, Edats eh... de l'alumnat per a reflectir aquesta diversitat d'interès en la Universitat Popular de Gandia? Jo he tingut de, de 18 fins a 65, 70. Sí. Mm -hmm. Ja que ve ben alts. No n'hi ha una edat clara. Bé, posa li que la mitja són els 30, 40, més o menys, però n'hi ha gent que ja està jubilada i n'hi ha gent que comença els 20 i algo i, i, la veritat és que està molt bé. No penses en edat quan estàs en classe. És, és una altra història. Bueno, I tot està, tot està el aprofitar, no?, esta setmana per a fer aquests esos tallers a l'aire lliure, eh, que qualsevol persona que passa per a diu, ai, que n'hi ha, vaig a parar-me i vaig a tirar-li mà a aquest taller. És una molt bona iniciativa, no?, per a, sí, per a traure sí. més a la llum encara. El, en aquest cas, perquè aquesta setmana hi ha hagut ral·li fotogràfic, eh, també de dibuix i pintura al carrer. sí, iranial, ha hagut una no? miqueta de tot i traure un poc les aules al carrer convida vida, sí. a conèixer una miqueta més per dins, que és l'OPG i com treballem, però també està aquesta part lúdica de eh, no només oferim teoria, sinó que tot és pràctic, és conèixer-se i, a, i a la llarga guanyes tu com a persona, com a alumne del que siga, fotografia, ceràmica o el que siga, però és que esta cosa jo, jo la faria més vegades a l'any, a sí. al carrer que ens coneguem. la regidora d'educació ha dit que això igual ha vingut per a quedar-se. Ah, mira, genial, genial. <laughs> la veritat és que tenim una, al cap de l'any tenim moltes eh, activitats extraescolars, sí. o sigui, anem a dir-li. Mm. I Io sono a fare fotografia. Ixen a veure pintura a València i, i n'hi ha una cosa que és com una complementació a les aules. I, ah. i de fet, per exemple, l'any passat anàrem fora de cursos, anàrem encara a fer dues eixides a València a fotografiar i a treballar sí. com si en classe. Ah. Vull dir, n'hi ha una extensió al carrer que val la pena aprofitar-la. Sí, així I, Lluena, en el cas de dibuix i pintura, suposa que, que el mateix, no? Dibuixar sí. l'edit lliure és fantàstic. Sí, sí. Jo moltes vegades sí que bajo caballetes també allà a la plaça, sí. la mañana cuando está el solecito y les pongo a pintar y les hago dibujar al natural Ajá. que así entonces también aprenden incluso la perspectiva y todo mirándolo Ajá. todo muy bien bueno yo creo que con esta charla hemos contribuido a aumentar la lista de, de espera Nos para esperamos. dibujo pintura y para fotografía <laughs> Lorena gorrita Pere Huerta <laughs> muchas gracias por acompañarnos en este especial 40 de la bolguda y estimada UPG muchas gracias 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 <laughs> ¿Es usted usuaria de la Universidad Popular? Sí, sí, ya ya fans fa que vink. Pues no, es la primera vuelta que vengo. Me ha a enterar de las jornadas, pero el full y decapo, ah, pues anémame a probar, anémame a ver". Pues no soy usuaria porque no puedo apuntarme a casi nada por mis horarios, pero sí que me gusta estar un poco, pues, por ejemplo, esto que era un día en concreto, que no son varias semanas, pues sí que me ha apuntado. Uy, me encanta, a mí me agrada mucho cocinar y toda esta faena. Pues molt bé, ho passem molt bé i ens distraguem i fem coses molt guapetes. Jo estic molt contenta con amb les xiques perquè es agrada molt i, hi ha molt de companyerisme i ho passem molt bé, jo estic molt contenta. La professora que em va tocar ahir va explicar les coses molt bé i la veritat és es que va ser una classe superxula i està d'ací doncs, pues, la xica també demostra que té molts coneixements i espero que la disfrutem molt també i suposa que anima a la gent a fer activitats en el seu temps lliure que són de profit i sobretot que són boniques i t'aporten felicitat. Seguim amb els 40 anys de la Universitat Popular de, de Gandia i volíem estar al costat no? de totes les persones que fan possible este, este aniversari i que continuï. Ara, la veritat és que la varietat d'alumnat que comentàvem abans, també ho podem traslladar a aquesta varietat a l'equip docent. Com a un dels més veterans, eh, docent ell és coordinador de la Universitat Popular de Gandia, eh, el profe de ceràmica, Boro Mañó. Boro, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I amb el teu permís ens anem a l'extrem, una de les més joves docents de la, de la Universitat Popular de Gandia. Ella és monitora del curs de benestar emocional, Marta Cejas. Marta, molt bona vesprada. Muy buenas. Bueno, y otro curso también, ¿no? De teléfono móvil. Teléfono móvil. Eh, Boró, Corán Times. ¿Tú estás desde el principio? Yo voy a entrar en 1985, que la sí, sí. gente Sí, sí, Prácticamente desde el principio. Sí. Eh, Dona Agus Boré, coma la criatura, a fe Mayor y sabú hacerse Mayor, ¿no? Sí, sí, y, y a adaptándose a Stems, eh, buscando aquellos cursos que pensaban que podía interesar. a, a la gent del moment, no? Mm -hmm. La ceràmica, per exemple, eh, és, és, forma part ja, és tradicional en la Universitat Popular de, de Gandia. Sí, està des del primer moment, eh, excepte uns anys que va hi haver un paró per obres en el local, però sí, després ho han recuperat i és dels cursos de, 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 que ha estat des del principi. Mm -hmm. I el teu cas, eh, Marta, crec que és el segon curs, no? en quant a benestar emocional? Sí, és el segon any. El segon any. Però ja fa... Són, porta més anys, aquest curs? El do, cinc anys són? Sí, bon. cinc cursos fent en diferents noms sí. però i en diferents monitors. Ajà. Però sí, el que és la, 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 la temàtica ja fa cinc, sis cursos que, que venim mm. fent-lo. O fent-lo. I Marta, com es planteja aquest este curs? De què va el curs de benestar emocional? Com treballes tu en l'alumnat? Buena pregunta. A ver, bienestar emocional no es más que compartir nuestras emociones durante el, las clases, ¿vale? Yo obviamente tengo un temario, damos habilidades sociales, damos el tema de las habilidades más personales, el autoconocimiento uh -huh. y, uh, y luego sobre todo lo que más me gusta es que se crea un espacio seguro en el que ellos se sienten bien y entonces aparte de sociabilizar, que es importantísimo. Sí. Emocionalmente expresan cada uno cómo se sienten, qué es lo que necesitan, y la verdad es que se crea un ambiente muy muy guay. Muy guay y, y muy positivo sí. para cada una de las personas, porque sacar lo que sí. todo uno lleva dentro mm. sin miedo a nada, mm. eh, eso es. Al principio genial. les cuesta. tenéis que pensar claro. que al final son unas 10, 15 personas que se conocen en un día, todos, y a lo largo del curso lo que conseguimos es eso. Que se vayan abriendo, que se vayan conociendo. Mm. Mediante pequeñas dinámicas que yo voy preparándoles también, pues sí. se crea también un poco el que ellos se vayan soltando. Tú ya lo facilitas. Sí, se intenta. <laughs> Con mano derecha. <laughs> se intenta. Eh, bueno, cerámica. Parlem de, de la Universidad Popular de Gandía, eh, que sí, es formación, pero am, a práctica, eh, no abocar la teoría. Y en la cerámica tenemos un buen ejemplo, ¿no? Eh, es decir, el palpar. eh, la, la matèria. Clar, efectivament. sempre són classes pràctiques. de vegades és impossible no utilitzar alguna de teoria, però són classes pràctiques. I, a més, el que heu de socialització sí. sempre ha estat super No? Jo, al llarg d'aquest temps, he conegut moltes, moltes persones que tenien eh, vivències. Per exemple, una persona que s'ha quedat viuda, una persona que ha tingut una, una malaltia greu, no? i que han anat a la Unitat Popular i hi han trobat un grup de gent a on recolzar-se, on convollar-se, una activitat que els ajuda no? però sí. això sempre en el lema han dit 40 anys socialitzant i 40 anys compartint eh, coneixements no sí. només venen a aprendre sinó a aprendre en companyia mm. Així és fer colla efectivament, realment, no? efectivament, sí, en sí, la sí. Universitat Popular de, de Gandia que després es fan aquestes amistats que van més enllà uh -huh. del, sí, sí, sí. de l'aula eh, en el cas de la ceràmica mm, el mateix que estàvem parlant amb els companys de fotografia o de dibuix i pintura no es busca a un home o una nova mestra de la ceràmica, eh, però jo suposo que algun alumne, algun alumne o alumna t'haurà sorprès per l'habilitat que tenen en la, en la ceràmica. Clar, sempre, sempre hi ha alumnes que els sorprenen. I el que és millor encara, que sorprenen a ells mateixos. Que no s'esperen el que acabaran fent, no? Això és fantàstic, no? Fantàstic, clar, sí, I sí. I superar-se cada, cada curs i cada, i cada dia. Una cosa, Barta, mm, telèfon mòbil. Sí. Eh, también la mancha pregunta día día. de qué va. El día a día. Es eh, eh, saber usar el es, teléfono sí, móvil. Saber usar las aplicaciones del teléfono móvil, uh -huh. básicamente. Y luego también entro un poquito lo de las redes sociales, cómo utilizarlas, Instagram, Twitter con el móvil, uh -huh. algunas gestiones telemáticas también que se hacen a nivel más administrativo y público, la clave permanente, sí. <laughs> todo esto también está ahí. Es importante. Incluido. sí Bueno, eh, Boro como coordinador ¿no? de la Universidad Popular de Gandía, ya me señaló el profe de, de Cerámica. Borel, que está pasando esta semana en el motivo del 40 aniversario, es un player, ¿no? Claro. Por esa participación al aire de Sí, efectivament. Eh, van pensar diferents maneres que podien celebrar i al final van decidir, junt amb, amb la directora en Carol, que el millor era sí. treure al carrer, treure les activitats que ja estem fent al carrer i eh, a més crear activitats noves i a més fer-ho tallers públics i gratuïts, no? I com heu vist ha sigut un èxit, o sigui, sea, sí. la plaça s'ha omplit de gent, no? Mm -hmm. eh, Mare, tu, tu idees continuar en l'Universitat Popular, estàs a gusto. Sí. Perquè estem parlant de bon rotllo, de alumnado, però profesorado no se queda corto. No, no, somos <laughs> los cracks todos. Así da, es. Está así. Bueno, pues de, eh, de si, Ced, si, si, voy dir, si puedo decir una cosa a Eh, pensa que hi ha molts, molts, moltes entitats que fan cursos gratuïts. La Unitat Popular és dels poques que cobrem. Sí. I sí. tenim una demanda sí. increïble. I jo estic convençut que és per el professorat. Sí. O sigui, tenim un professorat que crea colla, com dient, que anima sí. la gent, i que la gent, molta de, de l'alumnat que ve, ve a buscar els professors de la Unitat Popular. Fascina és. Sí. Entre tots fan la Universitat Popular de Gandia, la fan, la fan gran, i més que anirà creixent. Boró, Marta, moltíssimes gràcies per la visita i a seguir treballant en i per la Universitat Popular de Gandia. Molt bé, gràcies. gràcies. Ocupa la direcció de la Universitat Popular de Gandia des de fa any i mig. I jo crec que ja es pot fer un balanç. Carol Fuster, molt bona vesprada. Bona vesprada. Però. Bueno, any i mig. Eh, anem cap enrere a aquest moment que arribes, que el vas trobar i si sabies realment a on, a on anaves. Jo eh, m'ho imaginava, no? Imaginava, però realment quan arribes sí, és quan ho pots comprovar. No? Quan arribes eh, me vaig donar compte que la Universitat Popular era i és un espai obert a totes les persones i que està viu. És un espai participatiu, flexible i, i sí, és un espai de formació i aprenentatge, mm -hmm. però sobretot d'oci per a compartir un espai de trobada eh, eh, sí, eh, es fa cultura però sobretot, sobretot, sobretot i jo crec que una cosa molt important és que es comparteixen moments de vida sí. i els moments de vida, al final, Dani tots sabem que tots elegim on volem gastar mm. el nostre temps no? i que aquesta gent dedique i ja part de la seva vida, havent de -se ser a la Universitat Popular, doncs pues ara després veurem el per què, no? Sí, així és. Això és el bueno, que em vaig trobar. Eh, com a directora, suposa que reptes, no?, damunt de la taula n'hi haurà uns quants, no?, sí. eh, però n'hi ha que prioritzar. Alguns d'ells, quins serien? Eh, bé, jo crec que en principi, eh, sobretot el que, el que hi ha que fer és eh, primer a continuar eh, que, eh, en este servei. No? Heu pogut parlar amb, amb, dos dels primers directors que el van sí, posar en marxa. Toni, Josep Miquel. I fa 40 anys ells tenien un moment social totalment diferent mm. i tingueren pues, doncs, també unes dificultats que ara no n'hi ha, ara pot ser n'hi ha altres, clar, però eh, el poder mantindre una cosa que, que funciona i que ha perdurat tant en el temps, pense que de per si sí ja és un repte important perquè les coses per a que duren s'han de seguir cuidant, no? I això, sí. això és important i això passa eh, per continuar per suposar oferint aquest servei públic, però eh, cuidar-lo, no? que vol dir mirar un poc perquè l'alumnat que ve així, el professorat també, però que estiga a gust, que vinga a gust, no sol que vinga, sinó que les infraestructures siguin adequades per aportar a terme les activitats que ells fan, no? i això pues, bueno, això seria un sí. poc, eh, una de les coses a tindre en compte. I després sempre, pues, clar, millorar, millorar el servei que, que estàs donant sempre, pues, tu saps com diguem, no? que, que falten, falten places. Sempre es pot fer més. Es pot fer més, però Bueno, eh, es poden fer més places, però també dinamitzar una miqueta el servei que, mm. que hi ha, no? I jo no sé, Carlos, si, si ens podries fer alguna radiografia no? de, de, de l'alumnat, en a, si hi ha algunes dades, eh, perfils, edats... Eh, bé, ara mateix el, el 55% de l'alumnat que tenim té entre 35 i 65 anys, o sigui que és gent molt jove. Mm. I, I bé, sobretot gent, gent jove que jo pense que d'una banda el millor és que ja té, diríem, una estabilitat laboral o una estabilitat familiar i ja pot permetir-se no dir, bueno, doncs vaig a disfrutar una miqueta del temps d'oci i entre, entre aquest temps d'oci venen ací a la Clar. Universitat Popular i després, per suposat, la gent jubilada, no saps la de gent, Dani, que estem allí i ve i diu, m'acaba de jubilar, què feu així? Sí. Sí, així no, així no passa. eh, mm. sí, és gent que té més temps lliure i, i clar, sí. pues vol fer coses que quan ha, ha sigut més jove pues no has pegut per, per qüestions familiars, per qüestions laborals. Per obligacions del dia a dia. Al final, així fem una formació que no és reglada, i no és, diríem, apretada no? que ara ah, he d'anar a la classe, he de fer això he de tindre exàmens, al final venen a disfrutar i a compartir, mm. ensenyant-se per suposat, però... Sí. És una obligació un... però feta a gust i perquè sí, un no vol i perquè l'un no tria I, i coses que, ai, pues jo podria pintar jo que tota la vida m'ha agradat pintar ho avore, pues ara ho puc practicar mm. pintar, dic pintar, però escriure també, ballar eh, no sé, fer coses artesanes eh, costura, bueno ja sabeu un poc el... el sí, aquí, tot és l'oferta Eh, pues eso és es un poc, no? Entre generals mm. el perfil. Sí si digues. No, enava que... a dirte també que de de monitors de de cursos eh, n'hi ni ha de tot, no, però eh al final son, estem parlant del voltant 27 persones en total que tenim entre els cursos i els tallers. Estes cursos sí. són més, diríem, eh, més continuats, però els tallers só es fan el taller, però al final estem parlant de buar 30 persones de de monitors de l'equip que que bueno, mm. que parlan d'ells. Eh, són clau, són una peça clau ni sí. els monitors, perquè al final ells eh, tenen un paper essencial, estan molt implicats i això és el que fa que també s'impliquen sí. els alumnes. Ho hem comprovat amb alguns eh, que han passat sí, per, eh, per així. Eh, jo sé si de manera breu, eh, demà, demà, que, perquè he comentat els cursos d'este matí, però mm. això és un no parar, eh, demà també hi ha molta sí, activitat. demà conclourem ja la setmana d'activitats. La veritat és que hem estat esta setmana a tope perquè sí. hem tret les classes al carrer. Com, com sabeu, hem, entre les nostres classes en el seu horari habitual, a la plaça Loreto, que per cert és un espai magnífic sí. i l'hem aprofitat, i, i bueno, hem fet més taller i han anat convivint pues, doncs, varios, varios tallers de diferents coses, tots en el mateix espai. No? I demà ja serà un poc la cloenda de, de tot això. Farem una, una peça conjunta, ¿vale? en, detall i confecció, sí. però hem pensat en fer una, una, elaborar una peça conjunta i després es quedarà com a mostra expositiva allí en l'exposició. A veure en què és. Igual que com la lona, que s'ha fet una lona conjunta també, que ja la tenim penjada allí. I, i bueno, n'hi haurà sobretot també tallers eh, més per al públic familiar, pensant en que és dissabte, xiquets i xiquetes ja no tenen escola, que puguen acostar-se allí també. I, i bueno, tot això estarà barrejat en l'actuació dels dolçainers i tabaleters que ells van néixer de la, de la sí. UPG. Mm. I, I, bueno, pues sempre, jo que sé, és un plaer no? que, que puguem vindre i estar un ratet ah. amb nosaltres quan tenim una celebració així. Bueno, eh, és tot un espectacle, no ens oblidem de ser, de ser grafiti, no? les portes metàl·liques de la Universitat Popular Estarà... de Gandia, que serà al llarg del, del matí. Estarà fent -se eh, Avui allà ja s'has mm. començat a tirar de mà a la porta metàl·lica mm. i demà continuarà. Per cert, Amanda Reyes, que és la que el fa, és alumna sí. de la Universitat Popular uh -huh. també. Tot queda en casa. Sí. <laughs> bueno, eh, això és possible gràcies a moltes persones i molts mm. Sí. col·lectius, veritat. Sí, Dani, jo volia des d'ací agrair, eh, bueno, per suposat al professorat i a, a l'alumnat que s'ha implicat tant en este, en este aniversari, però, bueno, demà en especial ens acompanyaran també algunes associacions que hem volgut convidar i d'alguna manera eh, donar-los suport i ells també eh, que estiguin nosaltres en este aniversari. Jo voldria agrair-los eh, esta col·laboració. Estarà amb nosaltres a FASU, que és l'Associació de Famílies Afectades pel Síndrome de Wolfram. Estarà CEPAIM, mm. que és una entitat que atén a persones en risc d'exclusió social. Estarà també a Esmissaf, eh, associació, com ja sabeu, que atén a persones amb diversitat funcional. Per cert, eh, d'Esmissaf han vingut tota la setmana a taller, s'ho han passat sí. bomba. Estarà també l'associació d'amics de la UPG, que va eixir d'ací de, de la UPG, de la mà d'Adriana Cerlic. I Bunyoleres sense fronteres, ja sabeu també la gran tasca social que fan elles amb el menjador social i bueno, l'associació contra el càncer de Gandia finalment no podrà vindre però bueno, ah. jo volia anomenar-los perquè eh, la intenció del Xer estar amb nosaltres i, i res, espero que ho passen bé també demà i estem molt agraïts Segur. per a que puguen acompanyar-nos i abans d'acabar, Dani, jo un agraïment molt especial també a la nostra regidora Esther Sapena, la regidora d'educació des d'on està ara la UPG perquè la veritat és que és una persona oberta als suggeriments i demandes que li fem, és una persona molt accessible, està disposada a recolzar els projectes que fem i està molt present. I això al final ens facilita molt la feina a nosaltres i eh, repercuteix en una millor atenció per a tota la comunitat de la UPG. Caro Fuster, directora de la Universitat Popular de Gandia, queda molta feina per fer, però feta a gust, això no pesa. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Jo me llamo Marisa i estic super de estar pintant perquè no me jo que fuera tan fàcil. I fa varios anys que soy apuntada i i vuelvo a a reiniciar-me. Des de l'any 96 que vaig venir a ha sobretot a pintura, i també he anat a... ja ho diré, a informàtica, a uns cursos d'informàtica, però sobretot la pintura, a mi és el que més m'agrada. El, el primer any que m'he apuntat, ho ha descobert, és una passada, la veritat és molt relaxant, i jo en la Universitat Popular estic en altres tallers, en el de ceràmica, està també en el d'escriptura, de ...y es, es un descubrimiento para mí, una pasada". "...sí, he venido, eh, empecé ayer... ...y bueno, eh, he recibido una buena experiencia... ...y la verdad es que es relajante pintar... Y, ...y a mí siempre me ha gustado la pintura... ...pero bueno, nunca me he dedicado a ello, pero... Ellos son exalumnes. Bueno, bon es, en este cas eh vosaltres son Monse Granados, alumna actual y Imaginares, també también alumna actual. Eh Monse, mm. ima, muy buenas tardes. Buenas Bueno, que quede bien claro que estem en la Universidad sí, Popular de sí, sí, Gandía. Sí. Eh digo que qui va o no te ganes d'anar-se'n o siempre que pot torna. Dirío que es el vostre cas. Yo no sé, alumnes desde desde des de quan? Uy, yo desde fa un munt, més de 20 anys. Més de 20 anys, però suposa que diferents... vas canviant els cursos... El, el, teu primer curs quin va ser? Recordes? Eh, dibuix i pintura. Dibuix i pintura. Jo anava a la tracede que n'hi havia en dalt de Mercadona. Ah, -hà. sí, dalt de Mercadona, el, passeig, anava, de el passeig de les Germanies. El passeig de ¿Y en el teucas eh... En el MOCAS en la pandemia. Yo uh -huh. me apunté en cada nave en mascarillas y todo eso y va a estar la verdad. Y yo todos los y me apunté y tengo la gran suerte de que o en uno o en otro enclaven. Y ahí estoy. ¿Y el primer curso va a ser? ¿Quién va a ser? El... el de cerámica y el, el, el de escritura creativa. El de escritura creativa es que eso es compensar estos dos a la vegada. Y volver. ¿Y qué ha per espera la Universidad Popular de, de Gandía? ¿Sabías exactamente a ONA Naves? supongo que habría sentido parlar... Sí, jo havia fet algun curs d'estos que fan del Valencià, per a proves del Valencià i tot això, havia fet algun curs, però no sabia el, el món familiar que hi ha, la integració que te donen, tot això ho desconeixia per, per complet. I ah. ha sigut un descobriment que és una passada, ah. la veritat. Eh, eh, estàs assentit en el cap. Sí, eh, és això, no? Sí, sí, és com una família. Jo veig a Gina. Ah. Sí, sí. E -i, eh, I a més, està aquest convoi de, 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 que va, va fora de l'aula de la Universitat sí. Popular de Gandia, les relacions, sí. sobretot quan, quan s'organitzen les aquestes no? Sí. Eh, Jo no sé si en algun cas us heu apuntat alguna ruta o... A veure, hem tingut aquest cas, però nosaltres també en classe han quedat fora de, de la universitat, mm. han quedat per a sopar, han quedat per a excursions a València, que sí, quedat. És sí. es que és una passada, és una família, és sí. es que coneixo. Uh -huh. Sí, també excursions. Eh. Jo, per la meva dificultat, bueno, me costa un poc més, però m'ajudeix molt, eh. tinc unes persones que m'ajudeixen molt. Sí. Et... I trobeu a faltar alguna allà ja, que esteu, no? Per a qui corresponga, que prengui nota. Està la directora per, per ací sí, i el coordinador de cursos, Boromanyó veieu que està tot el que interessa o afegiríeu encara més coses, més matèries? Doncs mira, m'agradaria, però no està, de moment no està. O no? Veieu que el que n'hi ha... Sí, però tot depèn un poquet de l'espai. Si tinguéssim un espai més gran suposaria molt més professors, però de moment jo per a mi estic contenta. Per a mi, egoístament. Sí, tu també, en l'oferta que hi ha... Però si n'hi haguera més podien entrar millor, m'agradaria més, més. Més encara, no? Sí, ara, sí. Eh, eh, bueno. Perquè tu has passat per... Vas dir que vas començar en dibuix i pintura. Per quins cursos no, has jo passat? Jo, informàtica, també eh, aquest... Eh el mòbil també, per Sí, però, han degut a de Marta, la, el traurem la clave <laughs> i això. <laughs> Després vas estar una altra vegada per reforçar lo de informàtica i y... però el mm. que més va a mi és la pintura. La pintura. Bueno, i ara en estos tallers que estan fences durant tota esta eh, setmana sí. de Cíl al Carrer, sí. això és una festa grandíssima, oh, no? Bé. Passar, i, pa, sí, ho va passar pipa, que diu. Sí, mm. fent els els eh, els tallers. de la pintura i tot això, sí. Mm, eh, tu també. Sí. Jo també. M'haver agradat fer més, eh? El que sí. passa és que si estàs en un lloc no pots estar en l'altre, se, se col·lapsa, però bueno, està molt bé. Ah. La veritat, eh, se solapa tot. I noteu, a banda de, de que va molta gent per, per a passar el rato, conèixer mm. gent i tal, però eh, esa part formativa, vosaltres heu notat que en les, vostres, en les diferents matèries per les que heu passat, heu evolucionat? Noteu una sí, a veure, evolució? Veure, jo crec que sí. El que passa que jo sóc de la de pensar de que m'agrada repetir. Perquè sí. com tots els anys n'hi ha ceràmica, jo tots els anys jo repetís. Jo vull, jo vull anar. Me ah. dona igual. No vull ser una professional. Jo vull que estar allí, conèixer gent, estar en gent, eh, que t'ensenyen te coses noves. Eh, m'agrada. És mm -hmm. en el meu cas. Eh? Eh, I tu veus en un futur la possibilitat de ser la profe de ceràmica? <laughs> no, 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 Borote que se siempre, Borote para siempre. No, bueno, no. El, el, el no. aumento a habrá de jubilar algún día. Yo no sé de avance la jubilación. Pero, pero yo ya, ya estoy ¿No te importaría? No, no, yo ya estoy jubilado. ¿Y no te yo importaría no. ser profe en la Universidad Popular de Gandia, Monitora? A mm, No estaría uh -huh. mal, pero el ambiente hiperclavar, claro, mientras y... estar allí es genial. Pero yo creo que, no, no sé, la docencia <laughs> no es lo mío, no. Bueno, <laughs> Mandí que es profes, eh, y es profes, eh, también su en B. Sí, Això m'ha acabat d'enterar jo, acaba jo, eh? jo crec que ahir estaria bé que enclavarà per ell enmig sí. <laughs> I, I tu notes també que has tingut una, una evolució, per exemple sí. ara en casa el diuen eh, escolta, això sí, del mòbil sí. ja ho tens controlat eh? Bueno, el mòbil ahí més és. o menys el més la pintura El dibuix i pintura, que... tu has notat el, sí, una evolució Sí, sí, sí m'ha ensenyat molt, molt oh montó. Y en casa a banda, yo supongo que no limitarás eh, a a a lesores de no, no, de taller. En casa també li tires a la pintura. Sí, sí, sí. Es un menos, però ve, ve. Es un hobby. Sí, sí, sí. ¿Y quin, quin tipus de pintura has bueno, feito? Pues yo he fet, alesstic en la acuarela, y uh -huh. en la vida pensava que podria fer res en la acuarela, en <laughs> la vida, pastel, he fet, pastís he, he fet també Oleo. Ajá. Uh -huh. Y en este, en este caso, eh, ¿qué opinas de Lorena? Ay, la profe. Uah. Bueno, qué sí Si te según que sea la postdit. Es un sal, es improbable, es superior. Mm -hmm. A que también tengo tan nieves y también me agrada. Es una profesora que me sí. a Ma... ver. San Martín también. Uh -huh. Y Santi también. claro. Bueno, supongo que algún de vos trabajos... vais? que no me de la de deixe. Que Quan hi ha una enumeració, sempre sí, hi ha algun problema. Que... Si no... una, una cosa, el, el, el es, algun dibuix dels teus estarà exposat o haurà estat exposat. Sí, perquè hi ha, sempre hi ha mostres, sí. exposicions dels treballs, no? Sí, sí. També hi formar boleta i el teu, la ah, teva sí. obra... Aunque me dóna molta vergonya, o <laughs> sea, me Tu firmes en el teu nom o tens un jo nom artístic? Un... Sí. Es pot dir o no? És uh, mai. Eh, i d'on ve? Imall. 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 D'on ve? Del nom. Imall. Imall. No. El com ima nom. i nom. Perfecte. Eh, en el teu cas també, no? Vore eh, la ceràmica també forma part de, de, de Ai, Sí. Jo en casa jo ah. tinc la meva estanteria tota plena. El meu home ah. tirarà de casa algun dia, però dona igual. Les meves peces són les meves peces. Bueno, en comptes de tirar-te de casa, el que ha de fer és ampliar les prestatgeries. Sí. Hacer eh, un cuarto dedicado les las obras de, de Monse Granados. <laughs> bueno, Monse, Inma, muchísimas uh -huh. gracias eh, uh -huh. por estar así a nosotros uh -huh. en este uh -huh. 40 aniversario. Oh. Y enhorabuena. Eh? Y vos mes, que eso sí, no ni acupare. Enhorabuena, Pela Parque vos, Peltoca. Gracias. Gracias. Adiós. Corán de Universidad Popular de Gandía. I seguim coneixent més testimonis eh, perquè totes les persones que estan passant per així sí, eh, són part de la història de la Universitat Popular de, de Gandia. Ella ha sigut alumna, també ha sigut monitora i podríem dir que li va agradar tant la matèria que va aprendre a la Universitat Popular de Gandia que jo no sé si arriba a ser la seua manera de guanyar-se la vida, podríem dir, eh, fotògrafa professional, Anna Mesti. Anna, molt bona vesprada. Hola, buenas tardes. I també jo crec que li ha marcat la, el pas per la Universitat Popular de Gandia i tant que forma part d'un col·lectiu que porta el nom de la Universitat Popular de Gandia. Ell és membre de l'agrupació la, de del grup de Dolça Inés i Tabaleters, Safor UPG. Paco Esquerdo, Paco, molt bona vesprada. Bon dia i salutacions als amics de la música tradicional. Així ah, sí, de música tradicional i de la nostra. La sí, Dolçaina sí, sí, i el Tabal que n'hi ha que reivindicar-ho i estar ben més que satisfets. Sí, sí. Eh, Anna, tu vas ser... Tu eres exalumna, vas ser alumna de, la, Yo, de fotografia. Exacto. Yo empecé en la Universidad Popular eh, acudiendo a, a cursos de fotografía. Sí. Ah. I... ¿Cuándo fue eso, más o menos? No, eso fue en el 2008, más ah. o menos, una sí. cosa así. Y de ahí, pues, fue una pasión Da de descubrir sí. <laughs> Y empecé a estudiar más, a hacer más cursos. Y, y es el gusanillo ese que se te mete en la sangre de la fotografía y el arte. Y nunca lo he dejado después. ¿Nunca lo has dejado? No. Eh, ¿Y es, es, tú eres fotógrafa profesional? Soy fotógrafa, pero no me dedico profesionalmente <laughs> ahora o hoy, hoy en la actualidad. Pero sí, mm. a veces he hecho trabajos de fotografía. Sí. Eres una experta en la materia. Un, Un poquito. Ahora pasamos como eh, pasas de alumna a monitora. Y el, primera, el primer curso como monitora. si si estabas hecha un flan o qué. Ahora no, pero primero, Dolce inés i Tabaletés, sí. Safor UPG. Eh, la teua relació en la Universitat Popular de Gandia, Paco Esquerdo, quan, quan bueno, comença? Comença un poquet tard, dos anys abans de que precisament al 2009 ja es deixa de fer els cursos, els dos sí. darrers anys, de la mà de Miquel, de Miquel Ruiz. El gran Miquel, sí. I desaparegut. Sí. I vaig estar dos anys allí. I com recordes aquest temps? pues era molt agradable. Era, anaves, donaven classes al Ros de Corella i una horeta setmanal i ens ensenyaven coses que i la higiene de l'instrument i tot, van ser anys agradables. Però tu tenies ja nocions. Eh, jo vaig intentar començar en uns anys en que, en l'any 82 em vaig comprar una donzaina i en Paco Martí, però era una cosa tan rudimentària, que anys no funcionaven, no n'hi havia una infraestructura adient per a continuar estudis, per a fer estudis d'instruments, d'instruments mm. de la donzaina estava rústic, era una cosa... La cosa ha anat sí. millorant, i en gran part, a la Safor, per almenys, la, la UPG va fer una tasca imprescindible, sí. excel·lent, mm -hmm. a eixe nivell. I, i la, la evidentment, l'agrupació dels anys i tabletes Safor UPG sorgís, es crea allí, en, el, en, el, sí, sí en la mateixa UPG. Nosaltres, en la nostra cronologia, sempre que anem fora o en el nostre currículum, sempre posem que naix en l'any 87. No quan es constitueix formalment com a associació, que serà 10 anys després, sí. es registra en la Generalitat i tal, no, és l'any que comença a donar els cursos a l'OPG Frederic Santa Maria. Això és el nostre sí. any, a partir d'ahir, contem. Aquesta és el, la data del vostre naixement, sí. que està en el DNI. Sí, en els papers oficials posen una altra cosa, però sí. el nostre cor està l'inici dels cursos a l'any 87 a l'OPG Sí. Mm -hmm. eh, Anna, De alumna a monitora del taller de fotografía. ¿Cuándo va a ser el primer, eh, primer año? Stephen, te recordar de, de, de memoria y eso es fatal. Eso es eh, fatal. Eh. Pero bueno, <laughs> siga cual siga. Recuerda. Sobre no el sé, 2014, ese, una cosa 2014. así. 2014. Sí, por ahí, 2013. ¿Recuerdas 2014? el primer día del primer curso tuyo como monitora de fotografía? Sí, sí. Sí, sí que lo recuerdo. Gratamente. No, es Muy estaba gratamente. nerviosa. Normalmente, pues sí. eh, cuando pasas de ser alumna a ser profesora, pues sí. Pero cuando disfrutas uh -huh. eh, y, y estás eh, interactuando con personas que tienen ganas de hacer cosas, porque lo bueno de la Universidad Popular son personas que, sí. que quieren hacer cosas, ¿no? Y entonces van voluntariamente y, y entonces es muy divertido. Tú les das a ellos, pero ellos te dan muchísimo a ti. ¿eh? Uh -huh. Es un intercambio. Yo a veces llegaba de mi trabajo, que tenía otro trabajo cansada, y me iba a mi casa dando botes. ¿Por qué? Porque me da. Sí, te cargas de energía. La UPEJ de la vida. Sí, te cargas de energía, tanto de por una parte como por la otra, sí que uh -huh. es cierto. ¿eh? Y bueno, volviendo a lo que me habías preguntado, sí, sí un poco nerviosa sí que estaba, porque eh, si no te has dedicado a ello, la primera vez que lo haces tienes miedo de no comunicar, de no saber llegar a las personas, ¿no? Sí. Pero luego llega un momento en que si, si lo haces con pasión, llegas. seguro. Mm -hmm. Mm -hmm. Así es. El, en el vostre cas, eh, Paco, Dolcenés tabaleters eh, de Balleters, eh, també, no? És, l'exemple perfecte d'això de, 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 de que uno va a la UPG també per a socialitzar, per a conèixer gent, per a compartir eh, hobbies, passions, que en el vostre cas s'ha convertit ja en una vessant més professional, però això és un bon exemple no? de, de, de lo ben avinguts que esteu i les amistats que es fan ahir. Sí, a més, en el format modern de la donzaina, que es fa en colla, ja, pues, encara més, sí. serem vint i pico ja allí. I mai millor dit, colla, no? Sou una sí. bona colla. Sí, antigament era la parella, familiar, tio, nebot, pare, fill, uh -huh. però ara en el ressorgiment, diguem, ja són colles, n'hi han algunes que tenen fins més de 30 i pico, uh -huh. eh, des d'aquest primer moment que acabes de comentar fa una, un ratet, eh, de quan vaig comprar la primera dolçaina, que la cosa era molt rudimentària, que no estava... Eh, L'evolució de la música, d'aquest instrument valencià eh, per excel·lència... Està ocupant el lloc que li pertoca, Sí, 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 eh, es podria presència... fer un poc més però comparat en aquests moments on va estar a punt de desaparèixer els sí. anys 70, no n'hi ha ni punt de comparació. Evidentment mm. que hem pegat un vot enorme, enorme, enorme uh -huh. eh, Podria ser un poc més, però hoste, claro. no. Té presència en la, sí. en la societat. I molts actes, per exemple, eh, no n'hi ha porra que s'expressi que estem... no s'obriga la inauguració amb eh, la dolçaina eh, i el tabal. Porra, i pràcticament tot el cicle festiu anual. Sí. Començant Nadal, Falles, eh, Semana Santa, eh, Corpus també, mm. a la Fira, és que estem ocupats pràcticament tot l'any. Mm. L'OPG sempre la portaràs en el... Coret? És que no es pot pensar la Donsaina no de Safor sense l'OPG. Mai hem renunciat a aquest nom. Eh, des del 2009, no, que no donem classe, mai s'ha plantejat ni sentit ningú dir que això de l'OPG ja s'obre. No, I, sempre... I això ja ho hem de deixar. No. Sí, no sempre. A vegades ens preguntem si sobretot si anem no fora això, què vol dir? Doncs pues li donem un, una breu explicació uh -huh. perquè això de l'OPG, però mai s'ha plantejat abandonar el nostre agraïment a, a, a haver canalitzat un procés que estava produint-se en altres parts del País Valencià, però que així va ser justet a la comarca, l'OPG l'ha encarregada de centralitzar-ho mm -hmm. i donar-li s'espenta al final. I tot això gràcies també, a la... hem parlat amb Toni i Josep Miquel com a exdirectors, de la... els primers dos directors de la UPG, l'equip docent també s'ha encarregat no? de, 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 de mimar. Sí, va arribar un moment que érem 100 alumnes allí, en els anys de... de 100 alumnes? De boom, cent alumnes de donzaina, cap a principis del segle va ser un, en una època de boom degut també a, als conjunts com Obrim o la Bossa Sorda que incorporaven la donsaina en formats sí. més, més de rock això va pegar un esclafí de por. Ah, uh -huh. Eh, Anna, volviendo a la, a la fotografia. el alumnado, el que acude, el que a, acudia a tu, a tu clase, Eh, era notabas la, la que era gente inquieta eh, además también una prueba fotografía que es práctica pura y dura sí. que también es uno de los eh, de las señas de identidad de la UPG, sí teoría cuando hay que hacerla pero sobre todo práctica y ahí tenemos un buen ejemplo en la fotografía en uh -huh. ¿no? la fotografía sí yo dado una parte de la fotografía que era un poco al principio iban eh, un poco más perdidos pero eh, que era el manejo de la cámara porque las, sí. las personas se, compraban, se compran las cámaras y después no saben manejarlas. Entonces yo llevaba el manejo de la, de la cámara fotográfica. Y al principio, pues hay que saber engancharles, con, no solo con la teoría, sino con la práctica. Hacíamos muchas prácticas, salíamos mucho a la calle. Sobre todo ah, hacíamos, eh, cuando era época de invierno, pues fotografías nocturnas, que les hacía mucha ilusión sí. la fotografía nocturna porque haces bastantes cosillas y, y les gustaba, ¿no? Y después, después salíamos sábados y otros días a hacer excursiones para practicar aquello que se, que se estudia en... en fotografia. Mm, así és. Pues, Ana i Paco, moltíssimes gràcies, moltes gràcies per la visita moltes i nosaltres ens creiem que que tema seguir parlant de la Universitat Popular de, de Gandia perquè 40 anys n'hi ha moltes coses que he con, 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 contar. Moltes gràcies. Bé, en este moment estem jugant al joc de birles. És un joc eh, tradicional valencià que consisteix a tombar el, el màxim número de bolos però en aquest cas si, si deixes un o tombat eh, puntua 10 punts. Per cada bolo que tomes, puntua un punt. Però el seu és deixar-ho en peu. Com no és molt conegut, la gent es pensa que és per a xiquets, el que volem fer és, és fer uns, uns tallers per a adults, perquè la gent major pugui fer un, algun tipus d'esport molt lleuger, perquè, per exemple, Xina, en un matinet caminant, tornant, agatxant-se a replegar, eh, prenent el sol, socialitzant, pues, eh, la idea és que la gent major... Pues, poder estar un temps fent un esport, no sols física i prendre el sol i socialitzar, sinó que també cognitiva, perquè tens que, tens que pensar molt, sumar, no sé què, en fi, està bé, jo crec que està bé. Nos bueno, seguim amb este aniversari, recorden, en este oi por oi Gandia especial dedicat a ese gran gran aniversari. Eh, bueno, vull que recordar, em eh, comentava Paco Esquerdo, dels Ainer de la Safor UPG, que el eh, demà, en eh, Benir Redrà, en eh, una nova edició, la número 10, Memorial Miquel Ruiz, faran una despertar a partir de les 8 i mitja per eh, venir rere. Si és que aprofitar el so de la dolçaina i el tabal, a parelles, com diuen, diuen, ells. Anem ara amb alumnes fidels, podríem dir, i noves generacions d'alumnes. Eh, estan amb nosaltres eh, Àngel, eh, cognom, perdona? Àngel. Àngel, l'apellido. Pando. Pando, Ángel Pando, que es alumno, bienvenido Charo Reina, también es alumna, Charo, muy buenas tardes. Buenas tardes. Eh, una miqueta, comparé igual al micrófono lo que puedo para que me escuenteme a casa. Sí. Y les eh, me yo venetes de la de la tabla a Perpis de toda la resta, sí. a Abigail, Amalia Gregori, Amalia, muy buenas tardes. Buenas tardes. Y a Abigail para. de Buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, eh, alumnes alumnos porque por ejemplo, eh, Ángel, me han dicho que tú yo no sé si por todos, pero que has pasado por unos cuantos cursos. Sí, ya llevo bastantes. Escritura japonesa, eh, pintura, cerámica. Bueno, me voy apuntando a todo lo que puedo, sí. lo que me da el día. <laughs> el primero que has dicho eh, es caligrafía ja japonesa. japonesa. Por curiosidad, ¿te apuntaste ahí? Eh, sí, me, me llamó la atención y digo, bueno, esto hay que probarlo era un taller y digo bueno son pocas horas me daba tiempo entre cerámica y pintura y digo, bueno, pues, <laughs> tenía un rato muerto digo pues todo, voy a llenarlo pues hay que aprovecharlo claro que sí eh, Charo dibujo sí. eh, dibujo y pintura dibujo y pintura pero sí. siempre es centrada en dibujo y pintura o también te has a Sanata al 3 no yo siempre dibujo y pintura porque me encanta tu fidel al fidel, dibujo y pintura fidel casi 30 años bueno y te encanta eh, te encanta tan que tu has passat per tots els professors i professores de dibuix i pintura? Bueno, no tant. Pràcticament? Tres professors, sobretot Santi, sí. que vaig anar moltíssim anys en ell, hasta que es va jubilar, ah. i després Lorena, sí, que és un encanto, m'encanto com ho fa. Sí. sí. Eh, tu eh, quant, quants anys has dit eh, fer pues, dibuix i pintura? Pues, 27, 28 o 30 és que no ho sé dir perquè no sé ni com haig de començar o sigui sea, que a tu t'agrada la pintura es que el dibuix, i notes que has eh, has a, anat aprenent claro, has millorat la tècnica ha fet dibuix ha fet eh, pastel ha fet mm, aquarela pintura. Aquarela també com a... Ara, vas... ara, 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 és una molt aquarela. pintura, perquè m'encanta la pintura, m'encanta, i ara sí. estic aprenent l'aquarela. La, el, eh, ah, l aquarela. L aquarela. L aquarela. Aquarela. I si tingués que quedar-te en una, en algún estilo. Pues ahora de momento está agradadme. La sea, no va a decir res porque a veces el cans es un poquito y Dios, pues mira, ahora me pacho los pincel de pintura, te a una piqueta. Pintora polifacética. Sí. sí. Eh, lo hace muy bien. Lo hace no, muy, no, bien. muy bien. Sí, no, sí, no ah, lo bien. tanto como para hacer una sí, exposición sí, propia, sí, sí, una no, propia, pero... y para solo no, de sus obras, Y para vender. y no, para vender. No, no lo digas eso, que no es cierto. Eh, Charo, una curiosidad, te de pasar a no Abigail y, y Amalia. Sí. El, ¿Tú tienes una firme, es un nombre artístico? O... mira, yo es R. Reina. ¿R? Reina. R. Reina. Hombre, la, la, el apellido, la, el cognom. La, la R, Pues R que soc Rosario. Charo, ah, vale, vale, sí, claro. Charo nom. Rosario dic R Reina. R. R. R Charo de Claro no Rosario. Está, no res, mira, simple. <laughs> sí, así es. Bueno, a Amalia, a Abigail, eh, crec que eh, veniu de la restauració de mobles dos? Sí, sí. Mm? Eh, des de quan esteu, eh, fent este fa de restauració de mobles? Desde es el primer curso, este supongo. que no o sí? Bueno, el que yo he hecho sí. sí. Es el primer curso que he hecho yo. Yo llevo cuatro cursos. Cuatro cursos en restauración de muebles. Sí, dos ¿Y, cuatrimestres. ¿Y por qué? ¿Por qué opté eh, por <laughs> restauración de muebles? Eh, colegio ya de avanzar, no, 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 por no, no. el en sí, el taller. Sí, sí. Y bueno, en el de, en el caso, ¿cómo se llama Amalia, ¿Por sí. qué restauración de muebles? Eh, bueno, eh, a mí el que me, inter me interesaba era el trabajo en la fusta. en un interès personal. I bueno, vaig mirar eh, el pla d'estudis del, del curs i ah. hi havia molta part d'això que quadrava en el que a mi m'interessava sí. i, i em vaig apuntar. Vaig tindre sort que em quadrava l'horari en un dia que em, podria, em podia lliurar d'alguna manera i, i em vaig poder apuntar. I ara estic restaurant una cadira, una herència familiar. Ah, fantàstic. O sigui <laughs> que ja estàs aplicant-ho sí, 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 en, sí, sí, en, no. en ta casa. Eh, però tu ja havies escoltat eh, o algú t'ho va, va dir mira, estan fent restauració de mobles a l'OPG o va ser tu que vas indagar ahir? Vaig indagar. El que no recordo exactament és com vaig arribar a, sí. a enterar-me de, de tots els cursos que feien. Però sí, vaig indagar jo. Eh, segurament buscaria per internet cursos mm. relacionats amb el treball en fusta i m'hi sí. este. Ah. Abigail, ¿Y cómo acabes tú ahí? ¿Por qué? Restauración de muebles. Pues yo me paso un poco como Amalia. Siempre me ha gustado el tema de la madera. ¿Ah? El tema de, de los muebles, el bricolaje, la pintura, todo eso siempre me, me ha gustado. ¿no? Lo, lo veo muy artesanal. Y entonces yo me enteré que existía la UPG. Y vine a ver qué cursos había y vi mmm, restauración de muebles. De y Entonces dije, ahí, ahí voy porque siempre es algo que he querido hacer y nunca he tenido ocasión. Uh -huh. Y me apunté, me cogieron y afortunadamente me llevan cogiendo ya digo, cuatro cursos que llevo y ya pues he hecho diferentes técnicas, ahora estoy con una maleta uh -huh. y, y ahí vamos, muy contenta. O sea, iba a decir, ¿es mes es, es del que vosotros imaginabais después de pasar por esta experiencia de la, de la UPG? Sí. Es más. Sí, yo me esperaba algo más como más difícil ¿no? y he visto que bueno Roma es que lo enseña muy bien y lo hace lo hace muy fácil entonces yo estaba un poquillo más asustada de a ver cómo es esto y tal si me va a costar mucho hacerlo o no y sin embargo la verdad es que aparte de que tenemos un grupo en el que todos nos ayudamos Roma sí. lo explica muy bien mm. lo hace muy fácil mm y yo estoy aprendiendo pues muchas técnicas he probado Ajá. diferentes cosas y la verdad que disfruto, para mí el viernes es día de relax, o sea <laughs> yo, hay gente que, que falta, dice Roma ahora de cara al verano siempre hay gente que falta más sí. yo no, yo es mi, mi momento de descanso y de relax de la semana pues sí. ya me darás alguna indicación porque tengo dos mecedoras que me vienen de parte de la abuela y las tengo allí de madera la típica con la rejilla y tal y quiero echarle mano apúntate me con nosotros eh, sí, ¿me, me, me aconsejas eh, cambio de color? o irme al marrón de toda la vida pues primero tengo que verlo <laughs> vale perdón, pues. además <laughs> como tienes dos puedes probar una normal en color madera sí, sí. y otra Yo la cambias. Daré, Ya cambias bueno ahora ahora, ahora quedamos eh, bueno lo matéis en, en el, el sinisis Charo sí eh, tú vas a nadar eh, en, Sense saber res de pintura, de pintura, o n'haves alguna noció? No res, una amiga i jo, mira... Però mai fa... hi havies agarrat eh, ni un rotulador? No, en ni, el col·legi, ni... ja està, en el col·legi, eh? ja està. I punt. O sigui, sea, mira... el pincell el vas descobrir en la UPG. Ai, sí, sí. Mm -hmm. I, i a ell que, que m'encanta, és que sí. m'agrada molt. Eh, en casa tindràs els quants quadres? Pues la veritat que... Ten, soles... te caben tots o, o no? Que vas no, a dir-me no, que no. La veritat és que estic guardat. <laughs> Estes guardats, <laughs> però, guardats. però eh, eh, te caben en casa. Sí, sí. <laughs> si sí, sols que d'exposicions s'imagina cada, Cada curso, cuando se acaba que hacemos exposiciones, sí. pues sales ¿sí? que de exposición sin máquinas yo estoy. Traos y después el torresa. Lo, lo que pasa es que el pastel eh, son láminas y pachan archivales, que sea, sí. pues, claro. pues, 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 un netín Ocupa pocket. No, no res, papel. <laughs> Ángel, eh, tú también, eh, siempre a todo lo que, todos los cursos por los cuales has pasado, eh, ¿has ido partiendo de cero? Sí, ¿Para prácticamente, descubrir? Prácticamente, porque bueno, había pintado alguna, un poco de dibujo y eso, pero nada, muy poco. Y restauración, efectivamente, la primera vez. Y ahora vamos recogiendo muchos muebles de la basura y eso que dejan de abandonados. Sí. Y vamos restaurando. Esto o sea, me, es, suena, es me suena que esto engancha. Y cuando va uno sí, por, o una sí, por sí, la sí, calle, bueno. ve un contenedor y mira a ver si hay algo. Sí, sí, y, en grupo de WhatsApp, y en sí, el grupo sí. de WhatsApp nos vamos mandando fotos. Oye, que aquí y, esto. oye Y, eso. ¿Y las ubicaciones. dónde sí, sí, está.? Esa, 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 oye, el servicio municipal de recogida de, de muebles y cursos ¿eh? estará encantado. Le quitáis a la recogida de trastos. Bueno, eh, pero ya para rematar os lo pasáis bien, muy además bien. de... Muy bien, muy bien. Sí, sí. Eso es importante, muy bien, ¿no? Muy sí. bien, muy, buen muy bien. compañerismo, muy bien todo. Suba, sube sí. y que deude tantentant y... Sí. sí, sí. Bueno, el año pasado yo no, porque no, sí. no podía, pero los compañeros después iban a echar la cervecilla. O sea, sí. no, <laughs> eso, eso bueno, no... que lo dice cervecilla, es. dice un minito, dice una Coca-Cola, no, un no refresco... Sí, sí. Perfecto. El, sí, el, el, peligro, el peligro es que hay poco espacio, y entonces eh, bueno, pues en el sorteo que hay previo para poder participar, pues se queda mucha gente fuera. Sí, sí. Sí. Entonces aquí si quería una reivind pina. reivindicar precisamente sí. el ampliar espacios, ampliar un poco el presupuesto por parte del ayuntamiento y, y a no. ver si más gente. O al menos sí, el día, sí, sí, porque sí. en restauración otros cursos tienen dos días en la semana, pero en restauración solo están los viernes y hay compañeros ah. del otro cuatrimestre que se han quedado a media, los sí, pobres. Claro. Les mm. mandamos un saludo desde aquí. Bueno, ya nos, la Carol, la, la actual directora y también la concejala de, de educación, este Saber, nos ha dicho que son conscientes de esa, de esa necesidad. Sí, lo que, Y están haciendo todo lo que todo lo que pueden. Pero bueno, está bien recordarlo de vez en sí, cuando, sí, como sí. Cómo, sí, sí. Cómo estáis haciendo. Ángel, Charo, Amalia, Abigail, muchísimas gracias por la. visita, da gusto, no, transmitís la la las ganas, ¿no?, de sí. de de UPG y de acudir eres. a los cursos y sí, talleres. Sí, sí. Muchas -vos. gracias. Y a seguir disfrutando. Nosotros gracias. Patrimoni arqueològic i patrimoni artístic, que són les dues vessants matèries que ens ocupen ara eh i que ens arriben des de la Universitat Popular de de Gandia. Eh, pel que fa a les rutes per al patrimoni arqueològic, que eh, ella eh, pues, ha sigut monitor de la UPG, Joan Negre, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. Eh, anem a recordar aquells, aquells moments, no? Eh, suposo que fantàstic, si no, és el contrari, ja podríeu vosaltres. I ella va ser monitora de rutes per al patrimoni artístic, ho ha dit bé, Estela Pellicer. Sí, perfecte, gràcies. Bueno, com recordeu? Bueno, primer, exactament, Joan, eh, ese temps de monitor, a quin any mos, mos situa? Doncs crec que record recordar que ens desplacem fins a 2018 i inicis del 2019 just abans de de començar eh, en l'Ajuntament com arqueòleg municipal sí. i director del Museu Arqueològic, eh vaig estar eh, col·laborant amb la Universitat Popular de Gandia durant un any sencer fent aquestes rutes eh, pel patrimoni arqueològic de les comarques centrals. Una ara tant els detalls simplement ara per anar obrint un poc que gana Bons records. Sí, bons, Allà. bons, boníssims. Ara escoltaràs alguns mm. dels seus moments. Eh, Estela, mateix, eh, com a monitora de rutes eh, del patrimoni artístic, també, quin any ens situem en aquesta experiència? Jo vaig començar en el 2015 i l'últim any que vaig estar va ser en el 2019. Ah, I com recordes també aquesta època? Fantàstica. Molt mm. d'aprenentatge i va estar molt bé, la veritat. Uh -huh. eh, evident, parlem de, de... En este cas, eren, diguem, així més reglades, no?, però, entre cometes, però puntualment, de formes polítiques, es fan en totes les... És una cosa transversal, no?, en l'UPG, aquestes així excursions. Com... Eh, tu sabies eh, on anaves? És a dir, sabies com havies de plantejar les rutes? Evidentment, estaves jugant a casa, no?, parlant de patrimoni arqueològic, però... Agradaba a la chin. Sí, jo crec que sí. Tinc la impressió, sempre he tingut la impressió de que a la gent li, li va agradar molt. Va ser una cosa molt de Boro que de sobte ens va dir sí. eh, Joan, mira a veure si podem fer algunes rutes per a que la gent conega, que estire, sobretot que estiren les cames, que passegen per la natura, que vagin a, a, les muntanyes i que coneguen patrimoni arqueològic. I la veritat és que eh, va funcionar molt bé perquè tenim un patrimoni arqueològic que no ens l'acabem. Sí. I, I sobretot jo també recorde amb molt molt, amb molta estima, eh, les, les i, i esmorzades que ens pegàvem entre, entre jaciment i jaciment amb tota la gent que s'apuntava. I si va caminar, però de caminar i caminar ja que sí, fer som una com paraeta. Els, com els bons ciclistes. Ah, sí, és. Eh, era també el pare, sí, ja parlem d'un patrimoni arqueològic ric, el patrimoni artístic, la veritat és que eh, moltes rutes fan falta per a... Per a eh, era també una ruta molt... Eh, estava fixada, evidentment. Eh, no sé, algunes visites que, Que portabes tú. sí. a la colla. Eh, veure, nosaltres vam començar el primer any, eh, solament feien València. Cada, cada excursió era a València, cada, cada excursió tenia una temàtica diferent. No? Sí. Per exemple, la València medieval, després la València contemporània, etc. Això va, va tindre molt d'èxit i els, el, la, resta d'anys van, van començar a introduir ja altres pobles de les comarques centrals, vam anar a un dia xat sí. i va a un tinyent, inclús ja hi havia algunes visites que mos quedaven vam a dinar, en com a dinar, que això també era lo, lo que Formava que I ja l'últim any eh, les feien per Gandia. Eh, mm -hmm. Va ser un any molt curiós perquè feren Gandia des de dins i era visitar eh, alguns monuments de Gandia que la gent no, que es coneixia, evidentment, però que no havia visitat mai per dins, com per exemple l'Ajuntament, sí. o el Teatre mm. Serrano des de dins, o la Biblioteca des de dins, veure aquestes estances, veure aquests edificis públics d'una altra manera. Ah, eh, clar, això és important, no?, aquesta lletra menuda de mm. d'aquest patrimoni artístic que, que estem tan acostumats que ens quedem en la, en la, en la superfície i no anem més, més enllà, no?, i estava la, ahí està la Universitat Popular de Gandia. I, Joan, en el cas d'aquest eh, patrimoni, patrimoni no sé, eh, dels llocs més emblemàtics o per on passava la, la teua ruta? Doncs mira, jo eh, igual peco un poc de, de, de tirar cap a casa, de granar sí, cap a casa, sí, però a el castell sí. de Bairén va ser una sí. eixida que a tot el món li va agradar molt. A més, va ser just abans de... Que va, de... Mira que ha canviat des d'aquell moment el castell. Va, bé. va ser just abans de, de tot el projecte de, de restauració i de recuperació del castell i la gent estava entusiasmada, però després vam anar més lluny, vam anar al castell de Montesa, vam anar a la Bastida de les Alcuses, a Moixent, que a més va anar acompanyada d'una visita a les bodegues del celler del Roure, que tenen totes les bodegues del segle XVII i XVIII eh, ah. soterrades en terra. Aleshores, la gent va conèixer el, la manera de produir i el patrimoni arquitectònic que, que el, els cellers antics encara conserven. Vam anar també a la cova del Volomor, vam anar a moltíssims jaciments eh, al llarg de totes les comarques centrals. Eh, vam intentar que... que que no fora molt pesat en quant a tindré que agafar vehicles o eh, agarrar sí. autobusos, però que que no ens quedarem únicament a, a l'assafort per a que la gent també poguera eh, conèixer que a a una hora de casa eh, mm -hmm. tenim també moltíssimes coses que mm -hmm. veure i que conèixer. Recordeu el vostre primer dia, la vostra primera ruta. Mm -hmm. Com si com estàbeu com com jo no la recordo. Si a dormir o o sí, o tranquil·lament. I jo, la veritat, que no, no la recorde massa... No estaries molt nerviosa. No, la veritat és que no, perquè bueno, l'any anterior, en el 2014, vam fer també un, un curs d'arquitectura contemporània i incloïa unes rutes que eren per Gandia, entonces per sí. a mi era molt senzill. Entonces, més o menys, ja anava... Sí que es de és de veres que la primera volta que t'emportes a un grup, i en el meu cas, no sé si en el de Joan, eh, s'incloïa el bus i tenies Allò que quedar... de la responsabilitat sí. i... Eh, igual els primers dies sí que eren un poc nerviós sí. de que tornara tot el món i en la llista. <laughs> però era un partit que ja havies jugat alguna que altra vegada. Sí. I tu, Joan, recordes sí. el primer moment? Sí, jo crec que ho vam ordenar un poc cronològicament i crec que al principi vam anar a la cova del Volomor, però com la Universitat Popular de Gandia va fer un, un treball excel·lent en tot el que era l'organització del desplaçament, d'agarrar de, de els llocs on anàvem a quedar a, a dinar, a tot. La veritat és que va ser tot molt senzill. Jo simplement havia d'anar, acompanyar a la gent i després això que faig jo tant de me com la persiana a a contar coses sobre el patrimoni. Bueno, eh, eh te cometes rollos interessants. Son que els això que es que contes. Moltíssimes gràcies, Joan, Estela per la per la visita. y también es el su aniversario, porque ahí tenía una parte, tiene un par del coneta ahí en la universidad popular de Gandía, Gandía pasa por ahí. Muchas gracias. Muchas gracias a vosotros. Abrazada. Adiós. Nosotros salen finalizando el programa. Jorro Import, concesionario Skoda en Gandía ha patrocinado hoy por hoy Gandía. Posem el punt i final a este programa que hem dedicat especial a la Universitat Popular de Gandia Montiu del seu 40 aniversari, tant en Ràdio Gandia Ser i també eh, pues, la companyia als eh, aquells que ens han acompanyat a través de, de Telesafor. 40 anys, eh, a veure quin serà el pròxim aniversari perquè hi haurà una nova celebració perquè a la Universitat Popular de Gandia li queda molta metja encara afortunadament. Gràcies per estar ahí, a passar-ho bé i es deixe Amora 14. Son las dos. La una en Canarias.